Bueno, estem en Paterna. Això és la circunvalació del bypass que el govern de Madrid pretén ampliar, duplicar, en aquest cas. Així passaríem a tindre 16 carrils dels 6 actuals i bé, pues, s'arrimaria molt més a la zona residencial, llevaria part de la zona industrial que haurien de llevar, i és una reivindicació que el poble sempre des del 2004-2005 hem estat dient que no necessitem esta ampliació, no volem més trànsit per ací, és una de les zones amb més trànsit tot el País Valencià i no el veiem necessari. No ho veiem en el 2003 o en el 2004, quan inclús l'Associació de Veïns pues, va fer moltes peticions i va rebre el compromís del govern de Zapatero de que això no anava a fer efectiu, i han continuat fent el projecte sense cap visió crítica. I en una situació actual on hi ha una emergència climàtica, on estem dient d'aprofitar altres mitjans de transport menys contaminants, on no afavorir el transport per carretera de mercaderies i demés, pues així el que s'està intentant i s'està venent és que tenim que ampliar i promocionar el transport encara més per carretera. No? És un autèntic disbarat, afectant al Parc Natural del Túria, afectant a la zona residencial de la Canyada, afectant al polígon industrial de Font del Xerro, perquè damunt pues, seria una ampliació en unes vies impermeables per afavorir un trànsit ràpid, com ells diuen, i que no donaria eixida tampoc al transport del polígon, com nosaltres han reivindicat en moltes ocasions. I el que et dic, un projecte del 2004, en el 2021, sense cap altra reflexió que no siga el per nosaltres malbaratar diners i apostar per un model totalment caduc. O sigui, no té cap necessitat ni justificació. Ara té 6, no? Ara té 6 en les dues incorporacions. Així en el Nus, en la B30, passaríem a 16 carrils en l'ocupació del territori que se suposa, en el Túria al costat, i és el que et deia, pues, multiplica per 2 el trànsit, no? Que això de la demanda induïda, no? Pues, a més carrils suposa que més camions, més transport, i seria afavorir pues, una modalitat de transport que és totalment insostenible, com ja sabies, no? Este projecte, la justificació precisament és per l'excés que diuen de trànsit, perquè sí que és de veres que si hi ha algun accident, bueno, pues, el compte com sabem, no? Pues entre la pista de Mus, la B30, este és un tros on té una capacitat de trànsit molt elevada, no? I bueno, pues això és el que ells justifiquen, que també seria molt qüestionable, per ampliar-la. L'opció sempre ha sigut el tema d'adreçar aquests diners a un transport per ferrocarril, tant de mercaderies, que ja sabem la proposta del corredor, el retras que porta, i també pues, per al transport privat, que no seria tan necessari si tinguérem un servei de rodalies i del corredor mediterrani pues, en condicions. Perquè això de l'agenda 2030 i totes aquestes polítiques que són la boca de... Això no quadre molt, no? Això no quadre molt, no. Vull dir, és que el que t'he tornat a dir, és un projecte que ja ho feien, ja ho volien fer en el 2003. Llavors, el repescar aquest projecte, el tornar a fer-ho sense aquesta visió crítica de justificar la necessitat o de tornar a estudiar la justificació i enquadrar-ho en el marc actual, no? De la demanda d'evitar el transport per carretera, la demanda de reduir emissions, de reduir transport que consumisquen combustibles fòssils i això, vull dir, en tot el que ens està demanant del carrer sobre l'emergència climàtica, tots els pactes que n'hi ha, tots els pins que se puguen posar en la solapa, els ODS i els uns un corda, això és una oralitat, vull dir, és una cosa totalment extemporània, és una cosa que no quadra en el que estem demanant. I per això la història i el que demana el poble de Paterna sempre és llevar-ho dels pressupostos, optar per gastar aquests diners en altres coses que ens facin més falta, i si s'ha de millorar el transport que siga per ferrocarril, com demanem. Això afecta, a més de Paterna, també Bordella també afectava, no? Sí, clar, afecta a tots els pobles que tenim al voltant de nuclis urbans, o tenim paratges que ens semblen interessants, doncs Bordella, Bétera, tots els pobles, fins a Puçol, arriben ahí. Sí que és de veres que Paterna ha capitalitzat un poquet d'això, perquè sí que és de veres que estem més prop de l'autovia, i sí que és de veres que, com te dia, així entre el Nus en la B30 i el Nus en la CB35, la pista de Mus, així de plantes en 16 carrils, en una proximitat física en nuclis urbans, instituts, zones industrials, que pensem que ho fa totalment inviable. Perquè l'institut és això d'ahir, no? Sí, clar, l'afecció així sobre la qualitat de vida de les persones, i ahir tenim un institut, ahir tenim zones residencials, col·les, xalets i tal, vull dir, això no és totalment ni acceptable ni sostenible, i és on principalment va erradicar la negativa des del 2004 l'Associació de Veïns.
un moviment ciutadà important de la Canyada, reclamant a l'Estat que recapacitara. I ara jo crec que ja és hora, no? 15 anys o 17 anys després d'enmarcar aquesta necessitat en el context actual. I no cap, és que no cap de ninguna de les maneres. Per tant, ara crec que han presentat unes meres pressupostos, no?, de l'Estat per a que lleve la partida. És el que desitgem. El que desitgem és que, definitivament, com han anat amagant, que igual eixia el projecte, el guardaven en un calaix conforme anava impulsant la contestació veïnal i la contestació política, perquè així en Paterna hi ha acords polítics en plenaris demanant-li a l'Estat que rectifique. Passa que sempre han caigut en aquesta xua del bipartidisme, de conforme han estat governant en Madrid uns i altres, així en l'Ajuntament s'ha fet més pressió més altra. Nosaltres sempre hem estat en contra d'això, sempre ho han dit clarament i sempre hem mantingut enèrgicament la nostra negativa al projecte. I clar, ara pues, lo desitjable és que des d'allà des de Madrid pues, aquests projectes se desestimen directament llevant-los els fons que tenen assignats en el pressupost de la General de l'Estat.